L'ontinyentí Marcos Morau i la seva companyia, la Veronal, sorprenen amb un nou espectacle al Palau de les Arts inspirat en el surrealisme de Buñuel. En esta obra, Morau, Premi Nacional de Dansa el 2013, barreja dansa, teatre i altres arts escèniques. Assistim a l'assaig de Sonoma, l'última obra de la Veronal i el seu director, el valencià Marcos Morau. Premi Nacional de Dansa en el 2013, este ontinyentí se sumergís en l'univers de Buñuel i la calanda medieval, en el surrealisme, en un estudiat equilibri entre dansa i altres arts escèniques. Buñuel és algú que és un referent per a tots els que treballem amb la imatge i amb la creació. El que intentem, més que contar una història, és intentar generar un paisatge i una sèrie d'estímuls que arriben a l'espectador mitjançant diversos canals, l'intel·lectual, l'emocional, l'emotiu. Són 9 dones cridant, donant a llum, reflexionant, resant, plorant, patint, rient, jugant. Totes elles, d'alguna manera, sembla que tenen un missatge en comú, però al mateix temps és confós. Dansa depurada, inorgànica i misteriosa que es precipita per l'abisme de la imaginació. El que més m'interessa o el que més m'agrada és el que ens parem i reflexionem i mirem i pensem quin món volem construir a partir d'ara. Sonoma és fotografia, literatura, filosofia de l'abstracte que sobretot provoca reaccions.